és molt important que un premi d'aquests et compensi tots els dissabtes a la tarda de tota la teva vida que has treballat, els dematits també, naturalment, els dies que has plegat tard, que són el 90% de tots els dies de la teva feina de cada dia, això ho compensa, perquè a més ens fa la il·lusió de que som alguna cosa més del que som en realitat.